Aquest ball el comencem cap a l'esquerra, farem. Pas a l'esquerra, juntem dreta, pas a l'esquerra, quic. Pas a la dreta, juntem esquerra, dreta, quic. Pas a l'esquerra, juntem dreta, pas a l'esquerra, quic. Això ho hem fet tres vegades. Ara farem un quart volt i farem pas dreta, pas esquerra, pas dreta i el quart que farem un hook amb l'esquerra. Baixem a l'esquerra, fem un hook amb la dreta i baixem a la dreta, fem un hook amb l'esquerra. I aquí, tal qual, hem tingut el peu així, tornem a començar. Un, dos, tres. Quatre i un, dos, tres. Quatre i un, dos, tres. Quatre, quarta volta. Dreta, esquerra, dreta, hook. Baixem, hook, baixem, hook. Comencem, va. Dos, tres. Quatre i un, dos, tres. Quatre i un, dos, tres. Quatre, quarta volta. Dos, tres, quatre. Començaríem una altra vegada, ok? Anem a fer la música. Thank you.